Escolta, Espanya, la veu d'un fill que et parla en llengua no castellana, parla en la llengua que m'ha donat la terra aspra. En aquesta llengua pocs t'han parlat en l'altra massa. T'han parlat massa dels segundins i dels qui per la pàtria moren, les teves glòries i els teus records, records i glòries només de morts. Has viscut trista. Jo vull parlar-te mort altrament, per què vessar la sang inútil? Dins de les venes vida és la sang, vida pels d'ara i pels que vindran. Besada és morta. Massa pensaves en ton honor i massa poc en el teu viure. Tràgica duies amors del fills, te satisfeies d'honres mortals i eren tes festes els funerals. Oh, trista Espanya! Jo he vist els barcos marxar replens dels fills que duies aquest moricín. Somrients marxaven cap a l'atzar i tu cantaves vora del mar com una folla. On són els barcos? On són els fills? Pregunto al ponent i on l'ombrava. Tot ho perderàs, no tens ningú. Espanya, Espanya, retorna en tu, arrenca el plor de mare. Salva't, oh, salva't de tant de mal, que el plor en torni fecunda, alegre i viva. Pensa en la vida que tens entorn, aixeca't el front. Somriu als sets colors que hi ha en els núvols. On ets, Espanya? No et veig enlloc. No sents la meva veu atronadora? No entens aquesta llengua que et parla entre esperits? Has desaparès d'entre els teus fills. Adeu, Espanya.